Com van llegir el protocol de la pràctica, el primer que farem és utilitzar el cronòmetre del nostre telèfon. Per això anirem a la funció de rellotge. Per així arribar al cronòmetre. Llavors el que farem és intentar cronometrar 5 segons de la forma més precisa possible. Iniciem el cronòmetre i hem d'intentar aturar-lo de la manera més exacta que es pugui. Això ho repetirem unes 6 vegades anotant cadascun dels resultats per així poder aconseguir la mitjana de les mesures i la dispersió d'aquesta. En esta parte de la práctica nos va a interesar determinar la aceleración gravitatoria por medio de la altura, una altura conocida, y el tiempo que demora un objeto en caer desde dicha altura. Para ello vamos a utilizar una pelota de tenis y la vamos a tirar desde un lugar conocido. En este caso vamos a utilizar este armario y vamos a hacer una medida, ¿sí? Desde el suelo hasta... Vamos a medir el armario y este dato lo vamos a anotar en la hoja de datos. Es importante, la altura del armario se realiza solo una vez y luego lo que se va a hacer es, a partir de esta medida vamos a lanzar la pelota. Un compañero va a estar midiendo el tiempo de vuelo de la pelota. Es importante que se tire siempre sin velocidad, que se deje caer porque lo que estamos teniendo es un movimiento en caída libre. Entonces vamos a repetir este lanzamiento 5 veces y así vamos a obtener un valor de tiempo con su error por la mediana y el error sistemático. Así vamos a tener el error total y a partir de ahí vamos a poder calcular la aceleración gravitatoria. Luego vamos a utilizar la misma altura y la misma pelota y vamos a utilizar la cámara del móvil generando unos videos. Vamos a tomar 3 videos diferentes lanzando la pelota. Nuevamente tenemos que recordar que la pelota se tiene que dejar caer, ¿sí? Porque es un movimiento sin velocidad inicial y es importante que se vea la pelota en la parte superior del armario y el suelo de manera tal que se pueda ver en el momento en que golpea la pelota en el suelo. Estos 3 videos van a ser tratados con el programa Tracker. Tenéis el manual disponible en la documentación de la práctica. En aquesta part anem a mesurar la constant gravitatòria de manera directa mitjançant els sensors que estan incorporats en qualsevol dels smartphones que hi ha avui al mercat avui en dia. Aquests sensors són piezoelèctrics, de manera que quan noten una deformació, ja sigui per l'acceleració de la gravetat o per qualsevol moviment, ells envien una senyal elèctrica. Això ja està calibrat dins dels programes, de manera que la gravetat, per exemple, dona 9,81. Aquests sensors estan orientats de manera que hi ha 3 sensors, un mesura la vertical, l'altre l'horitzontal i l'altre la profunditat. Llavors, els farem servir de manera que penjarem el telèfon, així, ara veurem com, i mesurarem... Bueno, ho farem de tal manera que quedi en una component perfectament alineat, no? Que no quedi tort, perquè si no aquesta constant gravitatòria es descomposarà en els diferents sensors i ens interessa que estigui només en un perquè sigui més fàcil de tractar. Llavors, la manera de posar-la és farem servir els suports, el posarem així, amb un fil de pescar ho lligarem, de manera... que no haguem de manipular-lo per evitar, perquè si nosaltres el deixem caure al telèfon, què passa? Que al moment el que em deixem és possible que hi hagi una petita acceleració al deixar-lo. Llavors, ho farem posant una corda de pescar i després amb un encenedor ho cremarem i ho deixarem caure. Llavors... Aquí obrim l'aplicació, partint de gràfica d'anàlisi, li donem experiment nou i busquem els sensors incorporats. Llavors, aquí és important donar-li en aquesta pestanya gràfic i taula, perquè si no només mostra... I quan iniciem la gravació de dades, aquí podem veure que 2 components estan marcant 0 i una component està marcant l'acceleració de la gravetat. Ara el que fem és col·loquem l'anell aquí, i deixem el mòbil el més que possible. Iniciem la gravació, el programa Vernier Graphical Analysis i mirem que caigui en la caixa amb l'amortiguació. Llavors, això ha d'estar quiet i orientat en una sola direct component.
Llavors, una vegada parem la gravació, el que fem és compartir l'arxiu i en generar un arxiu CSV, no? Com a Separated Values. Ho enviem als companys i a la vegada al professor, i això ho hem de repetir 5 vegades.